La banca privada d'Andorra és el passeig d'Escalda just al costat d'un súper on hi venen tabac i whisky a meitat de preu, amb una caixera molt bonica que es diu Meritxell, com la patrona d'Andorra, que els vespres serveix copes al bar de Caldea? Sí. Doncs no en tinc ni idea de quina oficina és, escolti. Ara, senyor Pujol, ja sap el que diuen. Ja hi som! Diuen... Ja n'hi ha prou! Què hi faig, jo davant els babaus? Donant explicacions, ja veus tu si cal tan serau. Per 10 o 20 milions, tot ho he fet pel país. Us ho aclariré. Enriquint 7 fills, pujo al PIB. Diuen que m'enduc la pasta a Andorra. Diuen que els pujo al mínim de gorra. Diuen, ja s'ho faran. Vinga, fill! Júnior! No entenc tot aquest guirigall. Ho dic sincerament, si us vau riure del Maragall per allò del 3%. Els temps són diferents, ara al Parlament fem preguntes punyents. Vostè és bo o és dolent? Diuen que no vaig cobrar l'herència i sóc un nyap contra la independència. Diuen, ja s'ho faran. Anem amb una mà al davant i una al darrere. Tu calla, Marta! Jo tinc una ONG que recull del carrer els Ferraris dels amics. Com que sóc ric però legal, també us faré un regal. La Camarga Greatest Kids. Oh, oh! Diuen que van dur la pasta a Torre. Diuen que els puja al milim de gorra. Diuen, ja s'ho faran. Diuen que els altres fem angúnia. Diuen que els fa pena Catalunya. Diuen, ja brincaran. Quin final més caca.